La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I a aquesta hora del matí donem la benvinguda als nostres convidats a la tertúlia. Avui ens acompanya l'Òscar Neiras. Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. En Manel Esteban, bon dia. Què tal? Bon dia. Ens acompanya també aquí a l'estudi l'Àlex Romero. Què tal? Bon dia i bona hora. I la Cristina Agustí. Bon dia. Molt bon dia. Abans de començar, recordem, avui a les 10, entrevista amb l'alcalde de la ciutat i també estigueu atents perquè aquestes són les fórmules que teniu per participar a la tertúlia. Participa a la nostra tertúlia. Digues la teva a X fent servir el hashtag BDNMatí. També pots escriure'ns o enviar un missatge de veu al WhatsApp del programa 689 81 63 73 o deixa la teva pregunta al 93 395 40 04. De fet, que sapigueu que també podreu, com és habitual a les entrevistes a l'alcalde, trucar i parlar directament amb Xavier García Albiol, doncs per transmetre qualsevol dubte o informació que li voleu fer saber a la part final de l'entrevista, a partir de les 10, com dèiem, trucant al 93 395 40 04, 93 395 40 04. De fet, una de les qüestions per les quals doncs, demanarem també a l'alcalde de Badalona és per la nova gerència de l'Ajuntament, un càrrec que va ser nomenat divendres passat i ahir entrevistàvem també en aquest mateix estudi. Ens deia Jofre Clofent, el nou gerent del govern de Badalona, que vol redistribuir les càrregues de treball dels empleats amb una major saturació, de detectar quines àrees, doncs, en quines àrees és necessari contractar més personal o no. Ens feia la comparativa amb un ajuntament que podríem dir d'una població més o menys similar, com és el cas de Terrassa, on hi ha prop de 2.900 persones contractades a l'administració pública i aquí a Badalona són 2.000 i poques les persones que formen part d'aquest teixit doncs, administratiu en l'àmbit local. Ens explicava que, de fet, aquesta mateixa setmana, demà mateix, s'incorpora una nova directora de contractació pública a l'Ajuntament amb la intenció doncs, de agilitzar tots aquests tràmits. Parlava de la importància de la planificació, no sé si vau tenir ocasió d'escoltar l'entrevista, però per mirar d'evitar coses que han passat aquí a l'Ajuntament de Badalona, com és, per exemple, la caducació de contractes, és el cas del contracte de neteja, però també el de semàfors i tants altres, i també explicava doncs, que, segons ell, serà important la creació de la figura de director-directora com a mínim de dues noves àrees, la de serveis socials i també la de seguretat. Aquesta és una primera diagnosi, una primera, diguéssim, carta als Reis i després cal començar a treballar en aquesta i imagino que moltes altres propostes. Quina valoració en feu vosaltres? La veritat és que feia molta falta, moltíssima falta, i no és tant que també una mancança de personal, que també, sinó sobretot organitzativa. Aquest ajuntament no ha tingut mai una organització realment que l'impulsessi d'una manera organitzada, no? A que les àrees traguessin el millor partit de lo que tenien que fer. I això és un problema que s'ha lastrat, sobretot, per algo que nosaltres, los ciutadans, hem ajudat a afavorir, que és el tema d'un canvi perpetu d'administració, de política de la ciutat durant els últims 10-15 anys, no? Que no para de canviar i aleshores no es pot planificar seriosament el tema d'algo tan important com era la gerència del propi ajuntament. Jo crec que aquest senyor té una feina titànica per davant, per fer. Benvingut sigui totes les millores que es puguin fer. Esperem en poc temps veure que realment hi ha una més gran eficàcia dintre de l'administració local, no? I li desitgem tota la sort del món. El senyor Jofre coneix la casa, és una persona que ja ha treballat dins l'entorn municipal i coneix aquest tarannà badaloní que a vegades es fa saber, no?, que existeix dins l'administració pública. Quan escoltes les seves entrevistes té un enfocament molt positiu, molt, molt positiu, perquè entén quines són els problemes, la fidelitat cap a la institució, els problemes d'eficiència, les càrregues que tenen alguns treballadors que no els corresponen per la seva posició laboral i que és quelcom que queixen els sindicats. La figura del gerent durant les eleccions municipals va ser un consens polític molt gran entre tots els grups municipals, també el meu. Llavors és positiu veure, no?, com aquest moviment, que al llarg termini serà molt positiu per la ciutat de Badalona, perquè al final dona una imatge d'estabilitat i dona una figura que serà estable fins i tot si tornés la inestabilitat política d'aquests anys,
Ens explicava ahir, en aquest sentit, que té un contracte de 3 anys, lligat al mandat. Sí, però per al que tinc entès, aquest contracte ja sabem com funciona. És a dir, o sigui, una cosa és que tingui un contracte de 3 anys, bueno, potser ens el carreguem i se'n va traumatitzat, però jo entenc que la intenció és renovar-lo i tenir un gerent, fins i tot si no és ell, la figura del gerent. És que no m'imagino fer 3 anys per començar de zero vegada. O sigui, no, ja si al final, garrifo, això és una predicció que es feia, no? Que l'alcalde del Biol mínim necessitaria un any per refer tot i jo crec que amb aquest gerent ja començarem a veure moviments més grans perquè al final li dona una facilitat administrativa. Llavors, per mi és molt bona notícia, amb indiferència el color polític i és quelcom a felicitar l'existència d'aquesta nova figura. Sí, sens dubte era molt necessari tenir un lideratge, però també és, i aquí és molt important entendre on som. Llavors s'ha fet una auditoria una mica rigorosa i en profunditat del Viver? Jo crec que no. Evidentment el que necessita està molt bé, tenir un lideratge, però ara mateix ha de saber exactament on és. Quin és el punt de partida? Què es troba? Per què l'eficàcia, vol dir l'efectivitat en fer les coses, és tan baixa? Per què els terminis de segons quins tràmits són dramàtics i com prioritzar els recursos que ja té, no cal contractar més, ja té molta gent, per fer les coses millor. Moltes vegades es posa el focus en el treballador públic i realment el problema no és aquí. Hi ha gent molt capaç, és millorar els processos, entendre com arribar a fer les coses amb els mateixos mitjans, però menys temps i més ràpid. I sobretot, un enfocament cap al ciutadà. Hem d'anar cap al model anglès que diu civil servant, servidor del ciutadà. Servidor públic, que aquesta és la funció també doncs, de tot funcionari. De fet, Cristina, parlava en l'Òscar no?, d'aquesta necessitat d'anàlisi i ja s'ha fet anàlisi. Exacte. En aquests anys, perquè ja hi va haver el 2016, si no m'equivoco, un informe Ramió, sí. El 2022 ens deia, 2020 hi havia un altre informe també valorant la situació. Clar, han passat 4 anys. És veritat que aquí hem estat una mica tortuguetes, per dir-ho diplomàticament, perquè és veritat que ahir valoràvem amb ell mateix doncs, que potser ha quedat desactualitzat a part d'aquesta informació detectada, però ja hi ha com a mínim un punt de partida. Completament d'acord, i després jo penso que no cal oblidar la gran tasca que va fer la Comissió de Modernització, que amb l'acord de tots els partits polítics que hi havia, es va acordar una sèrie de mesures a implementar, una de les quals era la figura de la gerència, i de fet es va començar fins i tot un procés en el qual hi havia diferents candidats i a l'arribada del Biol i les seves 18 regidores, doncs això es va interrompre, i es va engegar un nou procés amb diferents criteris. I jo el que no entenc és per què aquest càrrec que se li dona més com a polític, no? Un contracte de 3 anys, que s'acabarà amb el mandat, la figura de la gerència no hauria d'estar vinculada a un càrrec jurídic. Això hauria de ser estructural, tal com proposava la comissió aquesta de modernització. No ho sé, bueno, benvingut i tant de bo funcioni, perquè estem totes d'acord que no funciona l'Ajuntament i s'han de fer canvis. El que no entenc és per què se li dona aquest gir, no?, al govern de Xavier García Albiol. Caldrà estar atentes a veure què passa. De fet, ho deia abans, ens explicava que caldria, segons Jofre Clofent, instaurar aquestes noves figures directives a serveis socials i a seguretat, deia, com a mínim en aquests dos àmbits. Creieu que realment posar el focus en aquests dos àmbits, coneixíem l'altre dia les dades de criminalitat del Ministeri d'Interior del primer trimestre, no?, on a Badalona doncs, hi ha hagut un repunt de la criminalitat d'un 15% per sobre de la mitjana catalana o d'altres municipis fins i tot similars o de l'entorn. Són aquestes, diguéssim, les àrees que potser van més coixes dins l'Ajuntament? Sí. Lo més significatiu d'aquesta pujada tan important que hi ha en la d'allò és que en la inseguretat de la ciutat radica precisament és que és la bandera del senyor Albiol. O sigui, sent la bandera del senyor Albiol, no sé com, ja portant una certa quantitat de dies i de mesos en l'alcaldia, no sé com no ha fet cap mesura que ajudessi, ja no parlo a reduir-la, però almenys no incrementar-la. És que un 15% sobre la mitjana és moltíssim. Con la qual cosa, no sé quines explicacions es donarà a partir de les 10 el senyor Albiol d'aquest increment de la inseguretat en la nostra ciutat, però el que està ben clar és que seguretat, neteja, solen ser, no?, los eixos fundamentals en los que la opinió pública es basa
a l'hora de prendre una decisió política, no? No acabo d'entendre aquesta deixadesa per part de l'alcaldia de deixar que això així pogut ocórrer. Ja no parlo de reduir, o sigui, almenys haver mantingut el que hi havia. Un 15% més que la mitjana me'n sembla una autèntica barbaritat. Es pot realment traslladar, doncs, a aquest repunt de xifres de criminalitat, de fets delictius, a un estat de deixadesa o de preocupació per part de l'Ajuntament? Tu atribuïes això, Manel? No sé si hi esteu d'acord. A veure, el tema de seguretat ve una mica també de presència i de prevenció. Llavors, el senyor Albiol pot argumentar que el dia 28 farà un any que hi és, però déu-n'hi-do amb un any, ja es pot fer moltes coses. Però és el seu tercer mandat, que no acaba d'arribar aquest home. Llavors, si us plau, què ha fet en els mandats anteriors? Quan deia, vamos a limpiar Badalona. No va fer res, en realitat va perdre una quarta part dels efectius de Guàrdia Urbana, perquè no va posar el contracte de renovació al seu moment. O sigui, ha perdut efectius de presència policial durant el temps dels seus mandats. I ara va córrer cuita a intentar recuperar això, però ja fa tard. I efectivament es reflecteix en les xifres. Jo penso que amb el tema de la seguretat, que sempre ha estat com el buc insígnia, no?, de Xavier García Albiol, sembla una miqueta que quan estava a l'oposició ens venia por, no?, i quan està al govern, ben fum, perquè, no?, és el que dius tu, porta un any, portava més mandats, i jo penso que ha quedat ben clar que basar-ho tot en un model policial no funciona. La prevenció del delicte és un tema molt seriós, que es porta molts anys d'estudi, que el que diu és que no cal abordar únicament el model policials, ha d'abordar altres coses, el model educatiu, la llei d'estrangeria, l'accés a l'habitatge, tots els temes laborals, el disseny urbà. Jo penso que aquí està fallant i es demostra que el seu model no funciona i potser, per exemple, un dels temes que hi havia és l'increment dels ciberdelictes. Doncs potser s'ha d'abordar d'una manera més transversal, doncs anar als casals de gent gran i fer formacions sobre, no?, què és el phishing, què és tot aquest tipus de coses, però ell prefereix, doncs, bueno, queda molt bé, no?, o sigui, presentar la HEIP, presentar tot aquest model policial. N'hi ha un seguit de coses que són importants. Jo, per exemple, quan vaig fer a l'anterior trimestre un anàlisi de les dades que tenia, em vaig oblidar d'una sèrie de conceptes que són molt importants, molt, molt importants. Primer de tot, una dada que no és pública, malauradament, però seria interessant tenir, és la dada de detinguts, perquè no és el mateix que augmenti la criminalitat a que baixi la seguretat, i és quelcom que a metodologia quantitativa, quan ho estudies, poquet a poquet te n'adones. M'explico. Si augmenten els delictes, però augmenta el número de detinguts, i aquestes detencions són efectives, no està augmentant l'inseguretat. És una dada que malauradament no tenim. Un altre tema que podríem veure, ja que l'alcalde té un discurs en el qual el que ell prioritza és la percepció d'inseguretat, és veure quin és el número efectiu de patrulles al carrer, que tampoc tenim aquesta dada perquè no és pública ni aquí ni a cap ajuntament de l'estat espanyol. Són dues dades importants perquè ens permetrien veure quin és l'estat real de la situació a la ciutat. No obstant, parlant de seguretat, jo sí que vull dir una cosa, recordem més enllà que la inversió de la Generalitat de Catalunya, que és la que té les competències a Badalona, és molt baixa i molt minsa en matèria de seguretat, i que sí que ve cert, i jo vaig reconèixer quan vaig fer l'estudi de les anteriors dades, que els republicans fan bona feina i on governen en matèria de seguretat perquè tenen uns recursos, també és cert que sembla que el que estem veient és que els propis republicans destinen aquests recursos intencionalment a les seus feus i no a altres ciutats que saben que tenen més febles, perquè si te n'adones, les ciutats que més han augmentat la inseguretat aquest trimestre són de colors contraris els republicans, quan a l'anterior també teníem Ciutat Sant Groc. És una dada que a mi també m'interessa tenir i que, bueno, és important tenir en compte. Heu parlat dels ciberdelictes i els ciberdelictes han crescut a Badalona en un 30%. Aquesta és una xifra molt destacada i, a més, que genera també molta vulnerabilitat. És cert que aquest delicte no depèn de la xifra de patrulles que hi hagi al carrer, sí que pot dependre, doncs, això, no?, d'una tasca més preventiva a nivell policial, però encara hi ha aquí un buit o una sensació d'impotència, no?, segurament per totes aquelles persones que han estat víctimes d'una estafa, d'un ciberdelicte, a l'hora de trobar una solució, no? I realment, segurament, ens passem moltes hores davant d'una pantalla, però tenim poc coneixement, no?, encara sobre aquesta matèria, de quina manera passar aquestes hores d'una manera
ja no dic saludable, que aquest seria un altre debat, sinó segura, segurament. Jo el que trobo és que des dels ciberatacs o els ciberdelictes per internet, fins a cert punt, localment són difícils de treballar. Quasi no? Possible. Però sí que podríem fer algo que es podia haver fet immediatament des del moment que el senyor Albiol va arribar-hi a l'alcaldia de Badalona, que és un tema, com ha dit l'Òscar, de prevenció i educació. O sigui, tindríem que ajudar-hi a la gent gran d'aquesta ciutat a preveure pues, coses com aquestes, de que li roben les cartilles, los enreden en el moment que estan als caixers, no? Ajudar-los a entendre i a preveure, no? Que hi hagin més delinqüència. I això no li costaria tants diners a l'alcaldia. Entenc perfectament que el senyor Albiol, quan vingui, l'excusa que posarà serà no tenim agents, però tenim a l'escola de policia de Catalunya, doncs tenim, no sé si hi han demanat més de 50, que estan allà a punt d'incorporar-se, no? Però 50 no és prou en la quantitat d'agents que s'han donat de baixa o han canviat de... S'han jubilat, molts s'han jubilat. No? I altres han canviat de municipi, perquè ho poden fer, no? O sigui, hem perdut efectivitat, no? Però almenys, si ja costa tant, perquè vulgui que no, incorporar un nou policia porta una trajectòria de més d'un any per poder-lo incorporar, almenys podíem haver fet prevenció, haver ajudat a la població a tindre educació, no? De lo que pot passar si realment no es controlen les coses. Això ho podia haver fet de manera immediata i que jo sàpiga no s'ha fet cap acció. A part d'alguna conferència o algun d'allò, no s'ha fet pràcticament res. De fet, un altre dels delictes que també repunta i que preocupa és el de les agressions sexuals, amb penetració, les violacions. I en aquest sentit, doncs, hem conegut que també un servei que estava pendent d'arribar i que en vam parlar molt, malauradament, doncs, fa un any en relació a les múltiples violacions que es van registrar al nostre municipi, és el del Barnahus. Està en marxa ja a la ciutat de Badalona. Avui li demanarem per aquest servei, doncs, també a l'alcalde de la ciutat i esperem poder parlar també amb el departament corresponent de la Generalitat en breu per saber, doncs, amb quina intenció, quins recursos engega aquesta tasca tan important, no?, i necessària al municipi. Un apunt important abans de deixar el tema de la ciberseguretat. Sí que és veritat que n'hi ha molt de tema informàtic, però molta part d'aquesta ciberseguretat també ve de les trucades telefòniques. Mm. Per això és important, i jo vull donar un consell, sobretot a la gent que ens estigui escoltant, si encara que sigui el seu net, escolta, fica'm aquí, la llista Robinson. Una llista per la qual quedes exclòs de totes les bases de dades que puguin veure per trucades de centraleta, per si ja no sigui només spam, sinó també qualsevol altra això cosa. Això diuen, eh? Això diuen. Triga uns 2 o 3 mesos. Jo estic, no, el que passa és que has de fer, i fer molta insistència, quan et truquin, escolta, aquest telèfon està a la llista Robinson, si us plau, pots esborrar-lo de la teva base de dades i has de fer aquest requeriment que ho escolti. Tens trius a la llista Robinson. Sí, però el tema és que ja, però el que ja tenim una llei en aquests moments que prohibeix l'espam telefònic, independentment si t'apunta. El que t'hi truquen no s'ha ja està superat, això, eh? I tot i així, truquen a dojos. Tot si tens línia terrestre, que no pots dir... No pots bloquejar-los per l'esmartphone. Les companyies que volen fer aquest tipus de publicitat venen a la seva base de dades a un call center i quan aquell call center ha agotat totes les trucades se'l ven a un altre content. No, i són dels centres, a més a més, fora de la Unió Europea. No? Aquí, mira, no ahir justament a les 10 menys quart de la nit, un dia feiner, rebia una trucada suposadament d'Iberdrola per vendre no sé què, diumenge. I truquen diumenge. Personalment, jo noto que quan vaig inscriure la gent de la meva família a la llista van reduir-se considerablement el número de trucades. No és la panacea absoluta que no salvarà, però funciona. Llavors, si hi ha algú que ens estigui escoltant, jo li dic que és una mesura que pot ajudar la llista Robinson i aprofito per fer divulgació d'una eina que tenim els ciutadans que és mitjanament efectiva. Doncs mira, avui mateix m'inscric a la llista. Gràcies, Àlex. Combinació de ciberdelicte i agressió sexual, perquè van junts, eh? Sí, també. Tenim una eina molt perillosa en les nostres butxaques, pràcticament la majoria de la població en aquests moments, que és l'smartphone. Primer, l'smartphone no funciona amb sistema Windows, per tant, l'antivirus que tens al Windows, aquí no hi ha. Primer problema. Segon problema, la gent gran que no sap fer servir un ordinador té un smartphone i a vegades no sap controlar com, per exemple, evitar aquestes trucades, que és molt fàcil. O sigui, vas a la part superior dreta, tens els 3 puntets, li dones bloquejar aquest número i seleccionar la casella d'espam d'aquest número perquè quedi identificat com a
un humor perillós. Sí. M'encanta després... perquè a partir d'ara podem incloure la secció informació de servei. Consell del tertulià. I després tenim els joves que també tenen aquesta eina i no se n'adonen de la seva perillositat, perquè és tot nou, és tot interessant, tens xarxes socials i tens WhatsApps i companyia i t'arriben missatges de gent que no coneixes i contesten alegrament. Jo aquest matí he rebut una trucada d'un número que no conec i diu: hola, em dic tal, te'n recordes de mi? Esquer total. Però si algú contesta això, ja tenen, eh? I això pot derivar a coses més lletges en moltes d'elles, si ets jove i una mica ben plantat. O fórmules que es fan servir per aconseguir un consentiment, no? Que sense que la persona se n'adoni... Doncs, al final tindran que regular-ho, això, eh? Realment, no tindran que regular-lo. De fet, regulat està. Regulat està. No, però regulat del tot. O sigui, que no es pugui fer trucades a un número privat, es tindrà que arribar a aquest punt. Jo ja dic missatges, si no... jo ja dic xarxes socials, gent que són depredadors sexuals i s'aprofiten d'aquestes xarxes, amb la gent jove, que es pensa que van de bon rotllo, resulta que no és una noia jove i ben plantada, sinó que és un paio que està a saber on és, físicament, A mi realment el que em preocupa és que des de l'Ajuntament es pugui donar ajudes a les persones que no entenen molt bé el tema de la informàtica, no? Però sí que entenen a l'anar-hi al carrer, al no escoltar el que li toca el timbre. O sigui, aquests consells que tindrien que donar des de Guàrdia Urbana o des de formació a la ciutadania, no? Això és el que trobo a faltar, que realment... A mi em consta, no? Que hi ha la unitat de... Ara no es diu, no sé ben bé com es diu, però relació a la comunitat, per part, si més no, dels Mossos d'Esquadra, sí, perquè fan col·laboracions també amb aquesta casa, i sí que fan formacions tant en casals de gent gran com en escoles. L'Artur Matamoros, exacte. Sí, sí. Jo volia tornar una mica al que deies, no? El tema que has tret de les agressions sexuals. Jo penso que un augment dels delictes també significa que hi ha un augment de les denúncies. Jo penso que això també és una part positiva, no? Perquè aquestes violències han existit sempre, probablement també hi ha un augment, però que també les dones cada vegada, doncs, no, ens atrevim més a denunciar i que es visibilitzi aquesta violència que ha estat silenciada i ha estat tabú durant anys i anys, sobretot pel que fa a la infància, per exemple. Jo penso que és un exemple paradigmàtic de que el model policial aquí no funciona. O sigui, si posem un policia a cada cantonada, tampoc ens sentirem més segures per anar a casa, per anar a la feina, per tot. Aquí on s'ha de treballar és tot el tema de l'educació, de la coeducació, de la prevenció, de lluitar contra el masclisme. Llavors, aquí jo penso que s'està fent poca cosa, no? S'està més aviat focalitzant en aquest model policial, treballar els punts liles, la formació a les persones que estan atenent a les víctimes, jo penso que és el que s'ha de reforçar. I m'atreviria a dir també, es pot atacar també des de la part, diguéssim, més urbana, no? Amb carrers més il·luminats, exacte, amb ciutats amb comerços de proximitat oberts... I que estiguin, no? I que tinguin... No, allò que van fer els camins liles, que van fer les dones d'allà a FIAC, jo penso que és una gran... Exacte. La reflexió és tenir un punt lila a cada cantonada, no? Persones que estan formades i que poden ajudar una dona si es troba en una situació d'abús o de violència. Deixeu-me que canviem de qüestió, perquè aquesta matinada arrencarà la campanya electoral per les eleccions europees que se celebraran, recordem, el pròxim 9 de juny. A Espanya es triaran 61 dels 720 diputats del Parlament Europeu, escollim el vot d'entre les 33 candidatures que s'hi presenten, amb un total de 370 milions de votants que estaran cridats a les urnes. Un dels principals reptes d'aquests comicis és la participació, que sovint no arriba ni tan sols el 50%. La gent està com molt desconnectada de processos electorals. Ara fa molt poquet n'hem viscut un, no?, de català, i ens plantem ja, encara sense resoldre aquests resultats i aquesta, doncs, tanda, diguéssim, de negociacions per mirar d'investir un govern català, doncs ens plantem ja en unes següents eleccions, en aquest cas, europees. Hi hagia, i només per posar una dada sobre la taula, i així doncs també ha encetat aquest nou debat, doncs que més de la meitat dels joves no té interès en
en la política europea. Aquest és un estudi que ha publicat la revista Alternatives Econòmiques, elaborat per la Maria Domènech i la Blanca Brilles, on si ens fixem en el col·lectiu de joves, diu que el 63% s'informa ocasionalment sobre el context europeu, el 51% expressa desinterès, manca d'opinió pel que fa a aquests comicis, i també expliquen que la majoria, més d'un 75%, diu reconèixer que no està ben informat. Jo considero que és un dèficit que tenim tots els europeus, no? El projecte d'Europa és un projecte que porta molts anys, però que hi ha un dèficit important de comunicació. Aquesta estadística que et dones dels joves, no? Hasta cert punt, no deixa de ser preocupant, però per què? Perquè els joves, hasta cert punt, només percebeixen allò que els beneficia, però no en saben d'on venen, perquè, per exemple, milers d'estudiants s'estan aprofitant de les beques Erasmus, de l'intercanvi entre països, no? Etcètera. O sigui, i això és una construcció de la Unió Europea, o sigui, integrar a tots els seus habitants, no? Què és el que passa? Que està mal comunicada. La gent no acaba d'entendre per què, perquè la Unió Europea, tal com està constituïda, només s'ha basat, o sobretot s'ha basat, en factors econòmics, en factors de diners, en factors d'intercanvi, no? D'interessos comercials. I això és el que tindrien que treballar tots els europeus, que jo em sento més europeu de lo que em puc sentir americà, per exemple, no? O sigui, em sento molt integrat, m'he preocupat per saber-ho, perquè aquí el problema està que a vegades no ens preocupem per saber exactament, per conèixer el perquè i la bonança que pot tindre el fet d'integrar-nos en una societat més ampla per competir com en Xina o en els Estats Units o en Rússia, etc. Per què? Perquè hi ha moltes més coses que ens uneixen culturalment, socialment, etc. en Europa de les que ens separen. Con lo qual, aquestes eleccions són molt important, però malauradament, la gent no acaba de percebre que la Unió Europea sigui algú beneficiós per ells. De fet, segurament ara tenim a l'abast molta més informació a nivell internacional que no pas fa uns anys enrere, també molta més capacitat de viatge, de conèixer també altres realitats, i sobta, no?, aquest reconeixement de la desinformació o falta d'interès. No hi veig on sobta, perquè veritablement entre els joves aquesta filosofia del no saber és fins i tot positiva, la ignorància és felicitat. I aquesta cosa té una conseqüència. Sí que és veritat que tenim molts programes Erasmus i tenim tot el que vulguis, però n'hi ha un problema. Els Erasmus arriben a estudiants universitaris altament formats, que són una minoria a l'estat espanyol. La majoria del jovent, sobretot masculí, cada vegada està tenint menys grau d'arribar d'aquests estudis superiors on pot arribar a gaudir dels Erasmus. Els graus mitjans... Parlem de joves d'aquí? Joves espanyols. Joves espanyols. Els graus mitjans sí que és veritat que es fa molts esforços des de la Unió Europea, però hem d'entendre que si no es fa una pedagogia juntament a l'Erasmus perquè deixi de ser l'orgasmus i sigui una quelcom una mica més cultural i més cohesionador, tenim un problema. Jo veig a la universitat que n'hi ha els joves europeus, que tenim les joventuts dels partits polítics europeus. Tenim tot això i està molt bé, però no té un nano que als 16 anys ha deixat els seus estudis perquè pensa que no li serveixen de res i comença a treballar. I estem veient des de la ultradreta aquest euroscepticisme cada vegada més fort, i hem de recordar que allà on abans passaven les carreteres i els trens a preus escandalosament baratos per ser el que és un gran continent, abans passaven tancs. Llavors, per mi, també aquestes eleccions són europees i hauria d'animar-se a la participació, perquè es juga una cosa molt important. El Partit Popular Europeu pactarà amb els socialdemòcrates i renovarà aquesta fórmula d'èxit que ha permès la progressió de la Unió Europea, o pactarà amb el grup dels reformistes i conservadors europeus i de l'extrema dreta identitària? És molt important saber això, perquè veritablement estem en un moment en el que pot canviar completament el rumb de la Unió Europea i passar de ser quelcom polític i que té un element cohesionador a una aliança purament comercial i, si això, militar. I crec que no és el que volem com a europeus, perquè la Unió Europea ens dona uns valors molt positius i ens dona aquesta unitat davant un món cada vegada més inestable i un món en el que malauradament cada vegada tenim menys amics. Jo penso una miqueta d'acord amb el que diu el company. El que diu el company. Sí. Al final hi ha un clima de desafecció política que això acompanya que la gent baixi la participació. A més, acabem de passar unes de les eleccions catalanes, ara estarem en plena
si hi ha investidura, si no hi ha investidura, i pel mig unes eleccions europees, doncs no ajuda. I jo estic d'acord amb el que deia. És que ara ens juguem moltíssim. Quan veia ahir les primeres enquestes, el partit de Marine Le Pen arrasa a França. És molt preocupant, és molt preocupant. 40% dels vots, eh? Exacte. Llavors, probablement, la dreta governarà juntament i còmodament amb l'extrema dreta, deixant de banda la socialdemocràcia. Llavors, aquí ens hi juguem moltíssim. O sigui, ja no per despesa militar, per tot el que són polítiques més progressistes perquè fa els drets de les persones LGTBI, contra les violències masclistes. Bueno, jo penso que hem d'anar molt en compte, i tant de bo els 400 milions de persones que estem cridades a les urnes hi hagi una participació per fer front a aquest avanç de l'extrema dreta. Sí, a veure, jo crec que hi ha dos factors. El primer és el desgast de tantes votacions, tants comicis que hem tingut els últims anys. Evidentment, a l'Estat això no ajuda. La inestabilitat del govern central, aquesta de, com ara és el moment en què puc fer, poso eleccions avançades, constant, que també ho hem tingut a Catalunya, malauradament, per una excusa, que és una excusa, el Hard Rock, perquè ja hem vist que de sobte ja no és línia vermella. Vamos. Però bueno, a part d'això, clar, si ja han tingut una participació més baixa, no tenia en compte la pandèmia de la història de la democràcia moderna a Catalunya, amb un 62% dels catalans, imagineu-vos Europa, que per molta gent queda lluny, efectivament. Però al mateix temps ens hem de donar de tot el que ens dona Brussel·les. Ens dona moltíssim. Ens dona aquesta llibertat de moviments, aquesta capacitat de treballar allà on vulguem de la Unió Europea. Que veiem que aquells que han caigut en la trampa del populisme, com el Regne Unit, els hi va molt pitjor, ara torna a tenir de nou inestabilitat crònica al seu govern, torna a convocar eleccions, van fatal, estan a la mercè de les grans superpotències com Estats Units i Xina comercialment, i la Unió Europea sí que ens dona aquesta capacitat. Si Espanya estigués sola, vamos, és que no em puc imaginar la debacle, eh? Perquè imagineu-vos, si amb els Next Generation, que són 140.000 milions d'euros, que es diu ràpid, mantenim l'economia i Espanya va bé. No, no va bé. Europa ens ajuda a anar bé, perquè tenim el deute a 1,61 bilions d'euros a Espanya, que és impagable, això, eh? Però a part d'això, sort tenim d'estar a la Unió Europea. Llavors, si us plau, siguem conscients d'aquest privilegi que tenim, i dic privilegi perquè si no hi fóssim estaríem infinitament pitjor. Hi ha països que estan a mercè dels altres, com aquells que volen entrar i no entren. Llavors, siguem conscients i participem, perquè si no participen en altres i dictaran ells el que farà la Unió Europea per nosaltres. Aquest és el tema. Ens queden pocs minutets d'entrevista, més enllà de les eleccions europees, que ja hi ha hagut precampanya, però vaja, si és que hem acabat de tenir campanya en algun moment, sí, no? En aquestes últimes setmanes i mesos, però anirem analitzant també el que passi en aquestes dues setmanes de campanya purament dita. Doncs deixeu-me també que aprofiti, perquè avui ens acompanya l'Òscar, que és expert en mobilitat, Òscar, i justament l'AMB ha publicat, trasllado tota la taula, per suposat, ha publicat la convocatòria per l'atorgament de llicències metropolitanes per facilitar la implantació de motos elèctriques d'ús compartit. I Badalona serà un dels municipis, però també Santa Coloma i Sant Adrià, on s'implantarà aquest nou transport compartit. Com veieu aquesta nova modalitat de circulació, que ja fa un temps funciona a la ciutat de Barcelona, i quan recordem, fa justament un any, començava la implantació de l'Ambici aquí, al nostre municipi. Benvingut sigui tot allò que ens fa que cada vegada hi puguin haver-hi menys cotxes a la ciutat, a les ciutats, no? I sobretot en l'àrea metropolitana, que només tenim que mirar enrere 20 anys per veure que el parc mòbil era molt més minso de lo que és ara. O sigui, és una bogeria. Agafem el cotxe pràcticament per tot, no? Aleshores, qualsevol mitjà que ens ajudi a reduir la contaminació, no? La sobresaturació dels carrers, etc, etc, dulcificar-ho perquè el peató sigui l'amo del carrer, no? Tot això benvingut sigui. El tema d'aquest tipus de serveis me'n sembla molt bé, al final és un servei elèctric, amb el qual tampoc contamina, no? Mi benvingut sigui, és més, seria fins a cert punt difícil si no comptéssim amb Badalona, que a vegades ha passat que s'han fet mesures a Barcelona però no han arribat fins a Badalona.
Valoracions, breument? Vale. Per mi, tot el que sigui verd està bé. Jo, quan vaig fer-hi un Erasmus a Groningen, vaig veure bicicletes i vaig veure una ciutat que dona enveja. Per mi, l'important és primer fer la transició cap al vehicle elèctric i primer fer la transició cap a la bicicleta i després, poquet a poquet, adaptar els espais urbans a aquesta nova mobilitat. Per això és molt important que se'ns inclogui en aquests plans metropolitans per fer aquestes alteracions, perquè jo crec que al llarg termini, molt llarg termini, podríem aconseguir una Badalona amb carrers més amples, amb menys cotxes, amb menys densitat de fumaredes a l'aire i, en definitiva, una ciutat on es viurà millor. Jo celebro, benvingut, però també crec que s'ha de continuar apostant per al transport públic comunitari, que és el que al final treu més cotxes. I després jo crec que també caldrà fer una vigilància de que aquestes motos no acabin aparcades per totes les voreres, impedint que puguin passejar els vianants, que esperem que no passi, però a Barcelona, per exemple, és un problema. Per mi, dos punts ràpids. El primer, benvingut sigui, evidentment, tot el que sigui mobilitat elèctrica i compartida, que redueix, com hem dit, la quantitat de vehicles privats, que tenen una utilitat infinitament més baixa, un vehicle privat es destina un 3-4% del seu temps en ús i un compartit més del 20%, a vegades el 30%. Però també jo crec que el pas és important que ja pensem a nivell metropolità, no només separem Barcelona de la resta, perquè és un únic gran grup de 36 municipis. Exacte, perquè estan units físicament. Llavors, per què no podem anar a agafar un bicing i venir fins aquí? Jo no puc. Jo vaig tenir bicing al seu moment, quan vivia a Barcelona, ja fa anys, fa més de 10. Però ja en el seu moment vaig tenir bicing. Ara és impossible. Vaig en bicicleta, i aquest és el segon punt que vull fer, arribo a Sant Adrià i de sobte no hi ha carril bici i a jugar-se el tipus. Aquí no hi ha carril bici. Badalona ha de fer un esforç molt, molt important en aquest sentit, de protegir no només ciclistes, sinó aquells que van en patinet i en altres vehicles que no siguin de la velocitat i capacitat d'un camió, un autobús o un cotxe. Però deixa'm que faci una puntualització sobre el tema. Realment, el problema més gran no solament està en que hi hagi una àrea metropolitana com cal, o sigui, que realment prengui les decisions exactament, de tota la mobilitat. Tot, exactament, no, perquè al final sí, la gent, a l'hora de canviar de municipi, no s'ho pensa, o sigui, ho fa i punt, no? Sinó el que realment és el que has comentat del tema del canvi de paradigma de la gent. O sigui, sí que és veritat, que jo vaig estar a Berlín, que fa un fred que pela, no? I decenes de gent que anava a treballar en bicicleta. O sigui, que aquí el problema més gran no solament està en que les corporacions es puguin d'acord per fer-ho, sinó en la mentalitat de la gent. Que a la millor ens ve d'una educació que hem rebut de que amb el cotxe et dona un estat social, no? I tothom volem tindre un cotxe. Això és el paradigma que tenim que canviar. I aleshores, aquests nous sistemes, no?, canviaran en el moment que siguem capaços nosaltres de canviar com a societat. Però el que deia l'Òscar, els carrils bicis. Jo vaig en bicicleta per la ciutat i em jugo la vida, entre les tusses que et creuen, els camions, els cotxes... No és la mentalitat. Si jo m'he de jugar la vida per anar a això, al final doncs agafo el bus o agafo el cotxe. Però després et trobes en la situació del carrer Sant Bru. El carrer Sant Bru, no, es va fer una modificació, sí, que la va pagar, no la va pagar Badalona, sinó com era... si no m'equivoco. Exactament. Sí. Es va fer carril bici i compteu la quantitat de bicicletes perquè que passen. Perquè no connecta amb els altres. Mm. Llavors, per arribar al carrer Sant Bru... Jo hi passo cada dia i per fer efectiu, perquè li valgui la pena, no? Que això tenia que estar atapeït, o sigui, tindria que haver-hi, no?, molta gent fer-lo servir. I ara, també tinc perquè de dir una cosa, prim, clar, i què fas? Exacte. També tinc que dir que els primers que van començar va ser Barcelona, el tema de posar carrils bici, i a poc a poc va incrementant la quantitat de gent, o sigui que al final la mentalitat acaba arrelant, o sigui que benvingut sigui, no? I tenim que canviar per fer les coses d'una manera més sostenible, des de luego. El que està clar és que a mica en mica s'aniran implementant doncs mesures cada vegada més restrictives per l'ús del vehicle privat. Abans hem estat parlant d'Europa, no?, i d'aquests comissaris europeus, i de fet només fa falta viatjar per algunes ciutats d'Europa com per veure que la comparativa doncs és molt més restrictiva, no?, en altres municipis on no es planteja doncs l'ús del vehicle privat per la trama urbana, però
cal doncs, aquesta alternativa verda que permeti la mobilitat que és tan necessària per tothom. Moltíssimes gràcies a tots quatre per haver-nos acompanyat i recordeu... A vosaltres. Un gust. De seguida anem amb l'entrevista d'anàlisi de l'actualitat del municipi i també de fora de Badalona amb l'alcalde de la ciutat, Xavier García Albiol. Fins ara. Gràcies. Gràcies. Bueno, que vagi molt bé l'entrevista.